Llavors tenim l'Albert Espinosa que diu caçar, besar o matar. Aitana, Roger Carandell, Carles Puigdemont. Roger Carandell, ell. Però a veure. Orden. Sí, sí, orden. Explica-ho bé, això. Has d'escollir qui et cases, amb qui et beses i qui mates. Entra el Roger Carandell aquí presente, el Carles Puigdemont exiliat o l'Aitana o Canya Morales. A veure, i quals eren els verbos? Caçar, besar o matar. Pots matar el Roger. Mataré tu. Merci. Matar, digues. Però ho entenc, també. Mataré tu. Besaré a Carles Puigdemont en la boca. Bàsicament perquè s'animi un poco. I me casaré con Aitana. M'agrada l'opció. Jo hauria fet el mateix, crec.